Molt bona tarda, avui incorporem un nou col·laborador en aquest programa i estem super agraïdes i super encantades de que sigui aquí amb nosaltres Toni Monsó. Què tal, Toni? Bona tarda. Hola, Rocío, què tal? I un altre ésser que veig Sí, és com va apareixent. Hola, Eli, què tal? Hola, què tal? Delíssim, però ha estat una mica fantasma. Benvingut. Jo sempre, des que vaig néixer, vaig ser una fantasma, soy com un hombre hetero básico, que fantasmea por ahí. Madre mía. Suerte está cerrado el Apolo. Sí, exacte. Bueno, el Toni ens porta una secció que es titula molt bé Tuníric, sí, és un joc de paraules. Un altre cop, què passa? M'encanten, no lo puedo evitar, ¿vale? I de què va aquesta secció, Toni? A veure, explica'ns una mica. Mira, doncs Tuníric és una secció on els nostres oients i oientes ens poden enviar els seus somnis a través d'àudios i jo els interpreto. Vale, ens els poden enviar al 657-047-037, que, com bé saps, és el telèfon del programa. I també, la casualitat, és que és el meu telèfon personal, si no sigui un cabrón. Ja sabeu, nois i noies, que vulgueu tenir una cita amb Toni Monsó, només heu d'escriure aquest número al telèfon. O nois, però intenteu no enviar fotos de vostres genitals, perquè seran borrades immediatament. Efectivament. I també dir-te, Rocío, que jo soc un professional en això d'interpretació de somnis. Som, com sabeu vosaltres, soc llicenciat en Psicologia per la Universitat de Barcelona i tinc un total de 0 anys d'experiència, 0 mesos d'experiència i 0 dies d'experiència. Molt bé, com d'aquí tot el programa una mica, Exactament, ets el perfil exacte que buscàvem al nostre programa, Toni. Ets la persona ideal per poder treballar en aquest programa. Donem oportunitat, som una mica ONG. Vale, o sigui que desgravo, gràcies per això. Pues això serien les bases, ¿vale? Un tio que interpreta somnis però que no en té ni puta idea. Llavors, anem a interpretar somnis. Si et sembla bé, comencem amb el primer somni que té molt a veure amb el tema de l'ego. Ja ho veuràs. Em sembla bé. Entonces te cuento. Cuando yo era niño, tendría unos 6-7 años, soñé que estaba con mis amigos y no sé, o que era como el apocalipsis o algo y nos encerrábamos como en una cueva, ¿no? ¿Era una cueva o jaula? No sé, pero había barrotes y estábamos ahí resguardados y recuerdo que entonces yo salía a ver qué estaba pasando o así. Y no recuerdo qué más pasó, pero ya me desperté y ya. Ya no me acuerdo qué más pasó. Pero lo chistoso, lo curioso fue que tiempo después, muchos años después, supongo que ya tendría unos 16, 17 años, volví a soñar lo mismo. Y de repente, o sea, soñaba que volvía a esa jaula o a esa cueva. Y veía a mis amigos de aquella época, claro, ya todos grandes, y yo regresaba con una ilusión de volverlos a ver, pero claro, ellos me veían en plan un poco, pues enojados, ¿no? Un poco con resentimiento, así que no fui a salvarlos, no les dije nada y los dejé ahí encerrados. ¡Wow! Has de ser responsable, claro. Clar, si té relació amb l'ego, per l'egoisme del món dels teus amics. És molt fort, això. A mi m'encanta la sorpresa de l'oient perquè, o sigui, diu que els va trobar els amics, no?, i que estaven resentidos. Hombre, o sigui, què passava amb col·lega? Anys després, clar. Clar, és que els va abandonar. O sigui, jo crec que si a mi m'abandonen durant anys en una cova fosca, pudent, amb ratpenats, amb el SARS-CoV-4323, o sigui, una mica puteado estaria. Jo tampoc sóc ningú per jutjar aquesta persona, que és amiga meva, però jo, entre nosaltres, tampoc li costava res tornar i dir ei, que això de l'apocalipsi ja s'ha terminat, saps? Sí, sisplau. Una mica com la sèrie aquesta de Unbreakable, The Life, Demet... Com es diu? Kimmy Smith. Unbreakable, Kimmy Smith. No l'he vist encara. Aquesta, tampoc. Surt la Ellie Kemper, que és molt guai. Que és com són un grup de dones que es queda com tancades en un búnquer durant 10 anys perquè una secta els hi ha dit que el món s'acabava. Va de sectes? Bueno, no va a sectas, es como que es como el punto de partida es que estaban engañadas y luego es como su vida, en plan de que ella porta como, tiene una actitud de nena de 15 años y se va a enfrentar al mundo porque ahora, claro, ahora tiene como 30, gairebé, llavors es como, hostia, wait, llavors es así, joder, claro, pero ella va a ver como todos sus amigos también, como, o sea, o sigui, es va a ver grans.
Sí, sí, o sigui, ell els va abandonar quan eren joves, petits, i va tornar quan ja eren grans. Ja, ja tenien, pues, los huevos negros, no?, com es diu. I em fa gràcia, o sigui, pensar i dir-li a aquest oient que segur que ens està escoltant ara, els teus amics segueixen atrapats en aquella cova i segueixen cagant-se en tu. Clar, perquè en aquest somni tampoc els allibera. Clar, tampoc els torna a alliberar, o sigui, el fill de puta els torna a abandonar. I, però, clar, més enllà de les opinions que tenim d'aquesta persona egoista, tu què interpretes que aquest somni vol dir d'aquell? O sigui, jo la meva interpretació és que els seus amics del passat feien fàstic. O sigui, imagina't com era aquesta penya de xunga, Rocío, que el tio va triar entre l'apocalipsis, o sigui, va dir, vale, me voy a l'apocalipsis antes que estar con esta penya, saps? O sigui, per mi que es puto podreixin a la cova, toxicidad fuera, mala vida fuera. Joder. Llavors, els altres somnis que tinc també tenen a veure amb l'ego, perquè d'ego van sobrats els famosos. Està superben ben afilat. I això, veureu que apareix un famós o famosa. Éramos unas especies de sirenitas. Estábamos, bueno, yo y muchas amigas del colegio y la universidad. Y unas éramos carceleras de las otras. Yo era como una suerte de sirenita policía que tenía que mantener al margen a las otras sirenitas. Y tenía muchas ganas de bailar. Es como... Sí. ¿Cómo transformar la sirenita en porno? Sí. Pero es como... No me imagino... Hòstia, això ho heu fet vosaltres. Jo en cap moment me l'he imaginat gaire sexy, eh? Per mi era com una sirenita de policia. Simplement que fora de la jornada laboral... Hòstia, no relaciono, no sé, con el gorro. No, sí, iba a los sí. Uniformes, perdón. ¿Cómo se pone una sirenita un uniforme? Bueno, de igual. Bueno, siempre es mis camisetas mojadas. No. Sirenita policía. Que seria com la sirena dels cotxes de policia, però més, bueno... Sí. Ponedme muchos cutumpash seguidos. Cerramos el círculo. Su cerebro interpretando la sirena de la policía de otra manera, vale, ok. Me gusta. Jo volia preguntar, com us imagineu una sirenita policia? Ja ho he dit. Ella és sexy. Porno. Tu com has escrit porno? Si tu t'imagines com... És que m'ho he imaginat com estrany, en plan... Perquè, clar, és com una presó dins del mar... Clar, és que ha de ser com... ha de ser una altra cova, realment. En plan, entre los corales, bueno, la pressió... O potser és allò de les llaunes, no? De les llaunes d'Estrella d'Am, que enganxen els peixos, com el capítol aquell del senyor Barnes. I la Lisa. És com les esposes són les llaunes, no? Sí, los plastiquitos de las... Los plastiquitos del mar los utilizan para detener a la gente en el mar, está muy bien. Les sirenites policies desaucian a un cangrejo ermitaño de casa seva. Sí que... Sí que sona fetitxe una mica. Bueno, sona fetitxe. Sirenita policia. Estrany. Clar. Sí, sí. És un... Jo no havia vist així. Tenia una mica turbio. Canto de sirena, però luego... Bueno, i segueixo amb la segona part de l'àudio i recordem que és una sirenita policia que volia ballar i ara apareixerà el famós o famosa. Dale. A veure. Hubo un momento en que apareció de algún lugar Bill Cosby. Que no era Bill Cosby pederasta, sino era una suerte de Bill Cosby que parecía Frank Sinatra porque bailaba. ¿Sí? Y se acercó a mí como para hacer mi sueño realidad, que era bailar con él, con este Bill Cosby, que no era Bill Cosby, sino Frank Sinatra. Y bailábamos y yo tenía de pronto un vestido rojo y unas piernas. Ya no era una sirena, pero seguíamos debajo del agua. Y al terminar, pues todo el mundo aplaudió y yo fui hacia mis amigas que tenía presas y todas tenían como un cubo pidiendo dinero, como las estatuas vivientes en las Ramblas cuando estaban. Y entonces yo fui a pedir también una cubeta para recoger dinero por mi actuación. Uy, el LCD, que... Uy, el LCD, qué mal. Pero es muy heavy. O sea, es como de repente ahora se monta un Mira quién baila en el fondo del mar con Bill Cosby. O sea... Con Bill Cosby. O sigui, bueno, que és Frank Sinatra. Però és Bill Cosby. Bill Cosby ja li agrada fer aquestes coses, de confondre la gent. Jo crec que has de tenir moltes ganes, però... Moltes ganes, perquè diguis, ok, et truca a la porta, obres, és Bill Cosby, i diu, I wanna tell you, i tu...
vale. La desesperación de las 5 de la mañana en Razzmatazz, ¿eh? De plan, quiero sentirme querida, me da igual. Si puedo atentar las discotecas, seré jo qui truqui a Bill Cosby per ballar amb ell. Por favor. Vale, i quin sentit creus que té aquest somni superboig de guió? Bueno, la meva interpretació és que aquesta persona, no, que ha somiat això, ha d'aprendre a separar, com molt bé deies tu, l'artista de la persona. La Sirenita era una gran actriu, però volia ser policia i ho ha d'acceptar. Ostres. I passem a l'últim somni. Quina interpretació més patillera, eh? Sirenita usando sus piernas para lo último que debería hacer, que es unirse a la Guardia Civil. Es que de verdad, Sirenita, todo mal. A perseguir crustacions. L'últim somni comença així. Ara veureu quin landscape de somni us poso. Avui he somiat que no sé per què no pagava un rebut del Mercadona, que potser eren 15 euros o així, no sé per què no ho pagava, era com que m'havia arribat compte bancari i no el vaig pagar, és una història així. Llavors, com no l'havia pagat, havia d'anar a la presó 15 dies. I jo estava mega ratllada, dic, però com vols que vagi a la presó per no pagar 15 euros en un Mercadona, però com pot ser això, que no vull anar... I els meus pares dient, és que has d'anar, Elena, perquè si no serà pitjor, t'acompanyem, no sé què. Dic, però és que jo no vull anar a la presó per això. Bueno, súper ratllada el somni, eh? O sigui, molt, molt preocupada. Por esto no quiero ir a la prisión, mamá. Por otras cosas quizás sí, pero... Uau. Però no he flipat una mica, o sigui, la Mercadona... La Sirenita ha puesto a Elena. O sea, ha sido la Sirenita policía y ha llevado a Elena a la prisión. Pues podría ser. El crossover de definitivo. El que em flipa és que Mercadona és... com s'estan passant. O sigui, per 15 euros, 15 dies a la presó. O sigui, et surt a euro per dia. O sigui... jo què sé. Ara en viva, és dir, el RNB més barato que te puedes encontrar. És veritat, tio, és una experiència. Què haces ahí, tio? Te hago un bizu, Mercadona, por favor. No me toques. O sea... Espérate un momento, joder, me he distraído, no sé, estoy despistada, ¿vale? Hostia, sí, puta. Si es ponen així, o sigui... quin serà l'eslògan de Mercadona? Mercadona, ni olvida ni perdona, saps? ¿Cómo te pasas, tío? Jo crec que és una mica too much. Tenir el emérito en Abu Dhabi, que te metan en la prisión por esto, me parece... Es un bonito día para nacionalizar Mercadona. Bueno, així va començar Los Miserables, que roba un trozo de pan i se lia pardíssima. Hòstia, una pel·lícula entera tienes ahí. És la Jean Valjean del món oníric. Sí. Llavors, ara seguim la segona part del somni, on ja apareix el famós o famosa. Llavors, arribava a l'entrada de la presó i estava l'Ada Colau amb un dofí, que era com el guàrdia de la càrcel. I jo, flipant també, dic, però què coi, aquesta mujer. I llavors jo arribava allà i li deia, sisplau, no, és que no vull entrar, no sé què, com pot ser, i llavors feia aquest discurs, no? I los políticos que roban, no sé què, i van a la cárcel, i jo, ¿por qué instituto del mercado no tengo que ir? I la dona així com, amb aquesta actitud afable que té, no? De, bueno, tal, no passa res, no sé què, i el Dufi em mirava amb una cara de mala hòstia, que flipes. I llavors m'acomiadava dels meus pares, y entraba a la presó y aquí se acaba el somni. Yo os lo he dicho, o sea, fijaos que los dos sueños incluyen animales marinos, famosos a los que no nos gusta, no, y cárceles y está, es que tienen mente conectada, mente universo estas dos personas. Sí, sí, sí. Y lo que más me agrada de l'àudio, Eli, es que no li sorprèn tant la presència de l'Ada Colau, o sigui, hi ha un dofí i li sorprèn més, en plan, tio, vull dir que hi ha un puto dofí, saps? Hòstia, l'Ada Colau comprando en Mercadona, que fuerte. O sigui... No comerç local, eh? Compra en Mercadona. Però perquè... Ada Colau és indecí, eh? Efectivamente. Però una cosa, o sigui, clar, és com, soy la alcaldesa, ¿cómo voy a estar yo en mi propia prisión? No, que no, està a fora. No, viene a visitarla, fora, claro. O sigui, està fora de Brians. Ah, vale. El comitè de benvinguda és Ada Colau i un puto dofí, perquè la meva és que teoria... últimament... La meva teoria és que el Dufi és flipper, que s'ha divorciat i està complementant el seu sou a l'aquari fent hores com a funcionari de presons per poder passar la pensió als seus fills. Pues podría ser, exactamente. Que tiene la custòdia con la Sirenita policía. Hòstia. Que se conocieron haciendo prácticas para mozo. Claro, es que está todo conectado. Però tu, quina explicació tens per aquest somni? A ver, por favor.
La meva explicació és que Ada Colau se t'està yendo de les mans en l'afán de protagonisme. O sigui, ja s'està colant els somnis de la penya. O sigui, Ada Colau, deixa el Twitter, deixa Instagram, ja n'hi ha prou. Vull dir, està a 2 segons de que l'hem Freddy Colau o algo així. Mare mia, però és que és com... Que puta loca. O sigui, la gent... O sigui, al principi semblava com rollo... Bueno, és... no he pagado un recibo en el Mercadona, me vaya sueño de mierda, también te digo. Y es como, de repente, y entonces me traen a una cárcel con un delfín y Ada Colau. O sea, ¿qué? El delfín era el guardián de la cárcel. O sea, te custodiaba un delfín. Es que imponen. Son muy listos, ¿eh? Más que nosotros. Ojo, ojo. Los Simpsons lo predijeron. Yo solo digo eso. Bueno, pues fins aquí la primera secció de Toni Monsó. Toni, ¿qué te ha semblat a tu? ¿Cómo estás a nosotros? ¿Et quedaràs molt de temps? Espero que sí. Espero estar molt de temps i que els dofins efectivament sumin, perquè necessito material. I si, ja sabeu, si teniu un somni, per raro o bizarro que sigui, envieu-me'l al 657-047-037. Això és com el número de marató. Bueno, aquí debajo. Podem fer, sí, bueno, sí, podem també fer un bif. Podem fer-nos un bizum. Sí, clar que em poden fer un bizum, a mi també. Però el número de compte no el penso dir per la ràdio. Per pagar-nos les birres del programa. Les sidres del programa. Vosaltres els pagues? No. Ojalá. Ai, bueno. Colau, paga-nos sidres. Invítate una, hombre.